Els clients de l'Inserso que hagin vist els seus viatges cancel·lats per la crisi de la Covid-19 poden sol·licitar que se'ls torni tot el que han pagat, incloses les taxes de gestió. L'entitat ha rectificat i obliga les empreses Mundiplan i Turisme Social a tornar també aquestes taxes que fins ara no es preveien en el reemborsament i que suposen el 6,2% del total. L'Associació de Consumidors Consubal calcula que hi ha 45.000 clients afectats a les Balears. Les agències de viatges consideren que ells no han de tornar les seves despeses de gestió, que són d'entre 12 i 15 euros. Nosaltres entenem, des d'Aviva, que les agències de viatge, des del moment que una persona que ve sincera o com anar a un viatge, li feien tota la tramitació, li feien la missió del bitllet, perquè el vagi a el banc a pagar a Sincerso, diguem, a l'empresa que dur viatges a Sincerso, entenent que la nostra feina està feta i que no havien de tornar aquests gastos de gestió.